Per què són importants els drets humans? Dues pel·lícules que ens ajudaran a entendre la necessitat d'un sistema universal de drets. Un barber és el doble exacte del dictador de Tumània, Adenoid Inkel. Inkel fomenta l'antisemitisme entre la població per distreure la seva atenció de les greus dificultats econòmiques del país i prepara plans militars expansionistes. En una escaramussa, Inkel és confós amb el barber, el qual, al seu torn, pren la identitat del dictador. Oskar Schindler és un empresari alemany, afiliat al partit nazi que, després de la invasió de Polònia, durant la Segona Guerra Mundial, arriba a un acord econòmic amb el director d'un camp de treballs forçats per fer servir a la seva fàbrica treballadors jueus sense salari i condicions d'esclavitud. De mica en mica va prenent consciència del procés de genocidi dels jueus per part dels nazis i canvia d'actitud.